Tot fa suposar que no arribarem a cap acord perquè el que no estem disposat a negociar són les retallades en els pressupostos, que afecten de manera molt greu a la seguretat i al desenvolupament de la nostra tasca. No volem afrontar una campanya d'estiu com la que el mateix grup parlamentari de Convergència va denunciar a la Comissió Parlamentària d'Horta Sant Joan. Doncs ara afrontem una campanya d'estiu amb aquelles mancances estructurals i organitzatives que va denunciar Convergència i Unió a l'oposició, doncs ara afegit a les mancances de recursos que minva la nostra capacitat de resposta davant d'una campanya d'estiu complicada. El que no és negociable és la seguretat del poble de Catalunya. I aquests pressupostos posen en risc la seguretat del poble de Catalunya. Uns pressupostos que venien retallats en un 20% l'any passat, s'afegeix un 5% al Departament d'Interior, que encara no sabem d'aquest tant per cent quin és el que pertoca als bombers. La resposta són tèbies. El conseller Puig va l'altre dia anunciar que intentaria una convocatòria de 100 bombers, una convocatòria que no està pressupostada, per tant hem d'estimar que no se tirarà endavant. I al voltant dels pressupostos les respostes són que els pressupostos són els que són i tiraran endavant en el beneplàcit del Partit Popular. Les nostres propostes s'aniran radicalitzant i no estem disposats a enfrontar una campanya d'estiu encara més retallada.